de Drac Z. La batalla dels déus. Moltes gràcies per participar al crowdfunding, Nino de Llanda. Esta vegada crec que et perdonaré la vida, però com no tornen la bola del drac i Canal 9 juntets, veureu el que és bo. M'imaginava que seria fort i poderós. Però no creia que hi hauria tanta diferència amb nosaltres. Merda, sos el final. Com vols esperar la meua Bulma? Bé, doncs estem així amb Francesc Canyó, de Vegeta, el famós Vegeta, de la bola de Drac Z, després que hagi tornat a doblar després de 20 anys, amb un registre no fins i tot, perquè la pel·lícula té un moment còmic i crec que mai m'havia fet aquest tipus de registre. El dia que es dutxa i surt en un polo rosa, crec. És veritat. Si no m'enganya la memòria. Molt bona memòria. Home, perquè era molt sorprenent, no? És veritat. Què fa? Com ha sigut l'experiència de tornar a doblar Vegeta i doblar Vegeta en este registre, no? Ha sigut molt bonic. Ha sigut molt xulo. Jo em pensava que no doblaria més. Pensaves això, no? Em pensava que no doblaria més. Perquè tal com estaven les coses i això, i vas buscant la vida i vas fent unes altres coses. I fer Vegeta és molt de Vegeta. Quant de temps feia com 20 anys, no? De l'última volta. Tens records concretes de Vegeta? Molts. Eren moltes hores, Moltes hores. Hi havia sessions de 8 del matí a 10 de la nit si producció te deixava. Saps que si podia arribar a les 10 i mitja, no som persones. No som persones, ja. Però a més va ser com el teu primer personatge, no? Perquè van ser les primeres temps de doblatge. Sí, d'aquesta magnitud el primer i l'únic. Perquè fer personatges interessants, importants i xulos i això, però que no han tingut la transcendència. Se'n passa de... El fenomen de bola de drac. Recordes el fenomen de bola de drac? La gent del carrer et parava com a Vegeta i... Però sí, no, reconeixien la veu. No em coneixia, però continua passant en xiquetes i xiquets de 8 anys. Sabes el nom? Dius, pues no ho he vist mai, tu. És brutal, és un fenomen de... Alguna frase que et demanen molt habitualment? M'han demanat moltes vegades que faci la meva veu. I Vegeta, la meva veu, la veu de Vegeta. I és la meva veu. Hi ha veus que són més característiques, bueno, com la forma així... No, però és com el Pixel. És la meva veu emprenyat. Vaig descobrir que si ficava maleït davant. Maleït siga. A veure, podries fer ara? Podries fer ara un maleït siga? Pots fer-ho, sí, home. Pots fer-ho. Sí, home. Maleït siga? Maleït siga, no maleït. Maleït Son Goku! Acaba sense dents. És l'únic personatge en el qual he somiat. Sí, no? Sí. I m'he quedat sense veu. Perquè cridaves tota l'estona i... Les transformacions aquelles que duraven... 2 capítols sencers, no? No, n'hi havia entre 30 i 40 segons. Sí, de cridant tota l'estona. Sí, això és una qüestió tècnica que no... No gritaves tu. Sí. No, clar, no arribaves. Feies 20 segons... I les transformacions aquelles de... Un cop i pasta. Primera que no n'hi havia. Segona que... Hosti, aire seguim. No. Jo ho faig. I ho feia cada sense veu. 40 segons fent això, així, te quedaves plac. I te quedaves sense veu que tenies que recuperar-te durant uns dies i... No, s'acabava la sessió. S'acabava la sessió? I necessitava un dia per a recuperar la gola. Mare meva. La gola. La gola del drac, no? I què t'ha paregut aquesta iniciativa després de... Ell va assistir a la trobada que vam fer fa un parell d'anys i ja... Esteu majares, com moltes cabres juntes cada cub, però com a cabres delicioses. Cabres delicioses. Sí, perquè el que teniu és clar,
seria més, se correspondria més a una fase d'enamorament. És un moment que fas el que fa falta, perquè volteretes, i si no saps cal, i fas el que siga, però continua igual. És veritat. Però no eixen de la fase d'enamorament. 25 anys allí, no? No, home, alguns van abandonar la sèrie una temporada, però després han tornat i com que l'internet ens posa els mitjans i van poder reunir la sèrie i tot això, és com que van redescobrir-vos l'altra volta. Però jo la versió de la sèrie que més m'estimava era esta, segur. I jo no tinc material. No tens Jo he res. vist coses que se ho van fer. Això ens ho diuen molts actors. Perquè tenia algun vídeo, alguna cosa d'aquestes que dius. Ens ho diuen molts actors que no tenen Tres res. caixes plenes de cintes que igual hi ha alguna cosa, però fica't a mirar les cintes ara. Ara està tot. Us podem passar tota la sèrie que es va reunir i tal. Jo he trobat molt a faltar que la trobi sempre a Montserrat. Moltíssim. En aquest moment, no? No, sempre la trobo molt a faltar, perquè... Feia de temps que estava. Sí. I... Montserrat Frosera Wilma. Sí, a recordar la gent. Era moltes altres coses. Directora i... Cantava. És- Érem molt amics. Sí, practicàvem massa l'amistat últimament, com no per qüestions de feina. Quan va entrar el món del... El doblatge. Sí, del... no. La informàtica. Quan acabaven en pista, te trobaves moltes. D'anar així, a vegades eren 12-15 persones ahí fora. Esperant a que... Sí, tenien... Quan acabaven una cinta, i si hi havia que fer un ambient, jo vaig començar a decidir doblar. I si havien de fer un ambient d'uns que atacaven a no sé qui, entraven 12 dins de la sala. No era com ara que agarres una... fas una altra i 3 persones poden fer un camp de futbol. I aleshores tècnicament era com que vos veieu molt, no? Com Sí, funcionava? no, mos portava, sí, mos veiem molt. Van començar a treballar per pistes i ja vam començar a no veure-nos. I com vau arribar al doblatge? Contes un poc aquella primera època, com vas arribar al personatge de Vegeta? Vaig arribar, bueno, a tot de rebot, molt de rebot. Però tu has fet actuació, has teatre també... Sí, però després. Jo vaig fer una prova de doblatge sense saber a què anava a fer. No eres actor ni en aquell moment? No. Vaig fer coses de teatre aficionat i no vaig enterar que buscaven i jo no volia... No, busquem gent que parli bé, que no sé què. I dic, Pablo, parles tu bé, hi ha molts pocs. D'on eres tu? Jo de Benicarló. I no, és broma, és molt poc, que no, però és veritat, si dius, si vols que parlen de determinada manera, hi ha molts llocs. I si no s'aprèn, si se té voluntat. Com els nens dels 90. I ja no sé què Ay, mira, Mari, cariño. Lau, a veure. Tenim visita, tenim visita. Ah, Mari. Haurem de passar, Mari. Un momentet. Mari, vine sí. Dóna-li pausa. Home, no. No. Estaves parlant de... Com Ara, no vas començar. Sí. Sempre xiquetes. O tanques la porta o la fas entrar. Era per sortir ara d'unir-nos, perquè si no, lo sentirem igual. Què fem? Tanca, Eva. Vinga, tanca. És el moment de Francesc Canyó. Recordes a... Sí, no sé, com has recordat? Vaig anar arribant a un lloc i no sabia què anava a fer. Estava molt... En els estudis estava molt perdut i estava fent feina. Entonces, com era una cosa que diu, feina de periòdic, i és que no sé què, i de repente estava davant d'un monitor i dic, hi havia un robot i era per fer doblatge. I a partir d'ahí me vaig començar a picar. I vaig començar a fer coses. El teu primer director? Que li va veure la teva veu... No, primer director, és que això és molt difícil. No recordo. La persona que em va agarrar i va dir, tu vine aquí, va ser en Parbrisa. En part? En Parbrisa, que jo ja estava fent cursos, estava fent de tot, i a la sala aquesta de llegins. I m'equidra, eren molta gent quan anava així, i un soldat que anava per un tronc que tombava una porta, era un dibuixet. I era... Anava lletxillant, no? Total, que fiqué jo al micro, i aquell entrava jo... I no m'eixia gens la veu, però gens.
I tens molta pressa. No, que acaben ells i ens quedem tu i jo. I al final... I ella va ser la que va fer... La que va apostar. La que va fer... Sí, sí, la que me quedava convocatòries. Montse també me quedava, tenia menys possibilitats. Perquè Montse era directora també, no? Sí. A més, Montse tenia una cosa brutal en la veu, perquè moltes vegades al fer un càsting no, te veus damunt i que això ho he de fer jo. Això així. I en Montse, per estrany que veres d'entrada al personatge d'això, t'anava. Ho tenia a la ment. Les veus les tenien, i les maneres de fer les tenia molt. Sabia que podies fer-ho, no? I bé, com vas arribar a Vegeta? Com recordes els primers... De rebot, perquè ja vaig començar en Montse. Vaig començar en Montse, que després com me ficava en els càstings, també estava Francesc, però el que jo coneixia de cursos i això era Montse. Bueno, Francesc també va ser, Francesc també va fer un altre curs, perquè hi havia molts professors. Era l'època primera. Però va ser la millor època també per a doblatge valencià, almenys en valencià. Sí, l'època primera de la bola que era un altre rotllo. Estava per allí per l'illa, parlava un cocodril, li feies una frase, o saps, no sé què... Un cocodril. Feia personatges així. És veritat que va un cocodril del capítol 3. Capítol 3, sí. I en voleu de Puno? Tens bona memòria, Personatges, sí. Sí, Els primers takes, quan... Sí, home, sí. En César allí fèiem el que diem banquillo. Què estaves esperant? Sí, estàvem amb uns quants. Vas a la veu, no? Sí. Totes les frases. Era como el Guti de la Sí, estava ahí... a vegades era molt divertit, perquè en el pare hi havia moltes vegades molt de joc. Ella era molt ràpida, però hi havia molt de joc, però jo estàvem començant i si hi ha un i no ho feia bé... Senta't! I ella no senta allà en duro i diu, i guai, molt bé. Que guai. Molt saludable, clar. Molt saludable. I Vegeta? Vegeta va ser de... Però ho vas fer des del començament, no? Era un personatge que al començament no se sabia si era un personatge fix o no. No sabien res. Per tant, no sabíem ningú. Jo tinc un nebot que Però va acabar. 32 anys, para de preguntar-me coses. I jo li deia que no ho sabia i ell no s'ho creia. Ell se pensava que jo no m'ho volia explicar. No tenia ni idea. De fet, ell sabia més que jo perquè ella la va seguir enseguida. Jo no tenia temps de parlar. Tens un contracte ahí de... No, exclusivitat, no? No ho vull dir, no. No sé, que no tinc ni idea. I Salomó, no me'n recordo com li deien el que apareix en Vegeta. Napa. Sí. Salomó va fer del que venia amb Vegeta a la Terra. I ja més que era una risa, perquè hi havia 4 directors. Fill del rebot, no sé què, cada dia anava i feia una veu principal. Dins de la meva veu, però... De Vegeta? I Montse, fes la teva veu, sempre, fes la teva veu. I ja quan es començarà a fer molt... Pero, ¿vas a ser el del registre o vas a tener siempre perfecto? Sí, pero es que sí que es verdad que en los primeros 2 capítulos hacía una voz así un poco más subida, ¿no? Intentaba hacerla así como un poco más bruto. Sí, ¿verdad? Tú arribes allí, te fiquen allà. Si Ana no, és Ana. Jo dic, diré que és culpa teua, sempre. Diré que és culpa teua, Vegeta és culpa meua, perdona. Perdona, no. Antes de no vas a terminar. No, és que dic, el director o la directora sempre dic, diré que és culpa teua. Tu diràs que és culpa meua, jo diré que és culpa teua. Vegeta té algunes coses teues, perquè sempre pensem que a través de la... Com es diu a través? A través de la veu, que hi ha sempre algunes coses de vosaltres, no? Compartís sí, hi ha la veu, sí, té la veu, per exemple. I això no ho havia pensat mai, que té el meu, o que tinc jo. Què té el seu de Vegeta? Jo de Vegeta. Ell té més de mi, no sé. Vegeta és un... Em sembla que pot ser un poc. Tampoc me costa massa ficar-me amb la lletra, Sí. Doblant, vull dir. Orgulloso. ¿Eres orgulloso? Orgullós. Eso no es una altra comida. No és gens. És molt divertit fer una... No. És molt divertit fer una persona que no és com tu. Això és el més xulo. Tens l'actuació, realment. Clar.
Sí, anava a dir això, jo crec que poc, però tu I ets molt bonazo. I a mi... Sí, suposo que gràcies. No és molt bo això, avui en dia. Però ja no sé què era. Què comparteixes de Vegeta? No, a mi sempre va caure bé. Perquè era clar. Sí, A mi se'm feia molta gràcia. És un fill de puta i me lo diu a la cara. Sí, no és de... I si fa falta ajuntar-me amb tu para després molt d'aquell... I després ella per tu, xaval? Però era molt... Dic, com una xota, també. Sí. Està com una xota. Me feia molta gràcia aquestes coses tan rares. És realment rar. És un tio com el segon, com l'alter ego, no? Com el... No sé, sempre hi ha un personatge principal, no? I este és el com que és bo però és dolent. Sí, és el bo dolent. I no sé, que has fet en doblatge, has fet també més coses a part de manga i de dibuixos i tal. Sí. Has fet pel·lícules de... Sí, moltes coses. A mi una època que m'agradava molt, que això es va acabar bé fa temps, eren les sitcoms. Les sèries de... En castellà, Sí, però en valenciana feia mil. Hi havia algunes molt currades, molt treballades i molt xules. I vas fer... Rosano... Una que es deia... Tinc dos pares... Fills de Chicago. Tinc dos pares, vaig dir... Tinc dos pares, però tens pare no eres un dels pares, no? No, ahir vaig fer algun capítol amb el rol al final. És que depèn, clar, depèn de les sèries on cauen. Y en El silencio de los corderos, ¿a quién hiciste? Hòstia. Porque me acuerdo que había leído que te habían dado un premio, que la película de Maestro no había forma de encontrarla, pero... No, me lo miraron. El premi el van donar, si no m'equivoque, a Manolo Bañés, afortunadament. ¿No fue a ti? No, no m'han dado nunca. Joder, te lo damos nosotros. Me encanta això. Això és el nostre premi. Hola, el nostre reconeixement. Tu sí, és de veres. El reconeixement de la vostra feina de l'època. Parlant en sèrio, me t'agrada molt simpàtic. No, estava Manolo Bañés, no se'l coneixeu. Yo sé que no se me ponen por poca cosa. Yo sé que me dijiste que, porque yo me guío por referencia, que había cantado la canción de las tortugas ninja. No sé quién lo... No. No, yo te pasé la canción y te pregunté, ¿esto lo cantaste tú? Y me dijiste, no, que había sido... El... No, creo que... Maño. Y entonces José Maño. El que tú dices también dobló en Bola de Drag, que era el cap de Sonic. El Maño. Està dient abans que no sabia quién era. Intentando recordarlo y no me acordaba del nombre. Això, va dir ese nom Paco Cano. Que le dije a Francés, digo, con este hombre se podría contar para el doblaje. Y me dice, déjalo, si este hombre ya tendrá 90 Per años. cert que el teu cognom, per a ser un valencià parlants, la gent ha prou feines per a pronunciar-lo a la gent. Anyó. Però molta gent que és valenciano parlant i tal, és Anyó, és Anyó. Anio, yo... No, per la I, Sí, el fonema és el de la I. I la ñ espanyola, però l'altre dia en les notícies de Teleset, molts actors de l'època dels 90 participen a la bola de com Francesc Anyó. Sí, Anyó. Bueno, això ja és un... Què vas fer després de... Em van preguntar-te per personatges que t'havien agradat després de la bola de drac i com van anar evolucionant un poc el món del doblatge. Com van anar evolucionant? Sí, com van anar evolucionant el doblatge. Què vas fer després de la bola? Un que vaig fer molt xulo era el Didi de Donkey Kong. Didi? En castellà? Ah, no, en valencià. Ah, guai. Sí, de la sèrie. Donkey Kong, sí que sabeu què. Sí. ¿Enano? Enano. Feia. ¿De la gorreta? Sí, ese sí que té una veu, ese sí que és... Sí, I ahí cada capítol hi havia 3, 4, 5 cançons. A més jugant en estils, de repente se ficava... No volia treballar, Didi, no se ficava tot en... Sí, no, aquí negre i el blues, no? Estava allí, explotant allí. Jo vaig veure la sèrie, soc molt fan també de Donkey Kong i tal. El valencià no la vaig veure. És que és una pena, perquè a més això estava currat, Va ser un poc després trobar com la fan... No vull dir que estigui bé. Però la sèrie una veu molt canviada, no? Perquè sí. el menjar de
registre. I com ha sigut cantar ara amb Vegeta? Perquè Vegeta no havia cantat mai a la vida. No, però això saps que vaig, ja. T'he dit. Què tal va ser cantar la cançó del bingo? Res. No és una que canta malament, Vegeta. És la sort que tinc. Està justificat, No, estava obligat. Estàs obligat a fer-ho ara, no? Molt bé, pura. I només que podríem parlar un poc de la situació del doblatge valencià actual, i què creus que poden vindre dels nous temps. Trobes que esto pot ser una bona iniciativa per a que... Tant de bo, per a que torni la bola de drac i per a tenir el doblatge valencià. No sé, ara hi ha un estudi de Madrid, així que ha fet que ahir va ser quan vaig tornar a doblar, que em van quedar i amb una pel·lícula. Què? Es en castellà. Es lo que hacemos en las sombras. Son un pis de vampirs, que com un pis d'estudiant, un pis de vampirs, una cosa normal. I els fan un reportatge, els van seguir. És friqui, però s'ho van passar de bé fent-la, s'ho van passar molt bé fent-la. El trailer està penjat per ahí. Que guai. Sí, La buscarem, que podeu buscar lo que hacemos en las sombras. Sí. I en Valencià feia molt de temps que no doblaves? Sí, en València, ja, hòstia, és que no sé. Pel temps soc fatal, per la comptabilitat del pas del temps. Vas molt fatal. Molt temps. En tot. No tinc. A veure, dic, fa... No, però sí que et recordes de coses. Et recordes per Sí, no, en concret, sí. Sí, no, recorden molts moments. Però vull dir, per exemple, vas participar en últims èxits de dibuixos Canal 9, en Shin-Chan o en One Piece, potser vas participar. En One Piece o en Shin-Chan potser vas participar. Shin-Chan molt poquet. De Francis Fenollosa també he de dir que és una persona dirigint, o és dirigint que donava molta confiança, molta seguretat i molta alegria, que també s'agraeix molt, això. Sí, no, es nota molt s'agraeix molt, perquè dius. Sobretot si et veus que dius, s'està tallant, també va sumar l'última època, els últims aquests anys que hem intentat arrencar la cosa i tal, finalment vam fer la voralla, però també s'ha prestat totalment a col·laborar en tot i oferia moltes possibilitats. L'últim que vaig fer va ser a Castelló. Sí, per això em preguntava si venies a Castelló. No. I diu César que us espavileu perquè va començar i no té... Vale, doncs... Jo estaria molt més. Sí, bueno, sense gravar. així estarien totes les hores que... Pues jo us l'agraeix molt, Ja farem quan fer la trobada. El que fer, quan me va aparèixer... Jo me faig el Facebook, jo no me feia el Facebook, i en totes les barreres del món. És la cosa més idiota. Fer una cosa per comunicar-te que no te puguis comunicar ningú. I de repente apareix allò. Hola, ¿eres Vegeta? Sí, jo també. Quina por. Quina por. Bueno, no fa por, la veritat que no fa por, i ja no es Sí, però és com que poses barrera, no? De qui haurà de... Vas decidir que tot el portes obert. Ara on podem trobar a Francesc Canyó? Ara estic fent moltes coses. Fas actuació, no? Una miqueta de doblatge de quan en quan. Una miqueta. Estem fent actuacions. Tenim un grup que es diu Demà en Mà. Sí, perquè és una companyia de mà. Me gusta tots. I tenim, i fem, també faig per a instituts, rutes literàries, i el dels tallers de Demà en Mà també ho fem per a instituts. I enguany per a instituts hem fet quatre, que és una idea, muntatges nous, que els anem traient per als adults a poc a poc. Hem fet un que es diu De l'amor i d'altres galindaires, un de llac, basat en després, què més? Un que es diu Tinc un somni, i
i un molt xulo que ens va costar molt i consumir està basat en textos de gent de l'últim segle que han influït en la història de la humanitat. I el de A Trenc d'Alba, que és dels principis de la literatura del segle d'or. Que això, quan les manies en paraules, manies no, o sigui, són prejudicis, aquesta paraula me sona a castellà, moltes vegades algú que aprèn a ficar valencià, el primer que fa és diferenciar les paraules. No diu, si es diu igual, està bé. No t'atisques, saps? No és castellà, és llatí. No. Com la revés que deia abans. Preparant a la Trenc d'Alba, totes les discussions que han hagut i llegint una miqueta del tirant, llegint una miqueta, saps? Això és català, això és català, vostè el que vostè diga. Ahir diu doncs, ja fa no sé quants segles ho deien així, allà, ja... Comunicació. Comunicació. Sí, però el que vull dir és que sí, sona, sí, vale, tot el que vull dir, però... Al principi de l'altre jo crec que m'ha fet molt de mal. El prohibir paraules, diferenciar una cosa d'una altra que al final ha terminat creant una creença de que hi ha una diferència, no? Clar, però diferenciar-ho. O sigui, la manera... Si és un estàndard diferent, la flexió verbal ja té una sèrie de diferències, ni imitar-lo, ni negar-lo. Sí, però per tant... Tancar-te tu, negar-lo, no? Tancar-te tu camins i possibilitats i coses que tu no les dius, però sí. Una passada. Sí, al final, però també el doblatge valencià està com a mig termini de dues coses, no? I ho parlaven abans que té crítiques tant de com català per parts dels més blaveristes, no? I té crítiques de blaver per part dels catalans. Sí. No ho sé. Les dues coses, clar. Està a la meitat i al final és com es munten uns canals. Sí, al final el que nosaltres molestem és... El que nosaltres molestem és les doblatges i les vostres veus. Podem dir hola, no? Podem dir hola. No, és que apareix ara un com diu, no? Mira, eso es català. Hola! Oh, que és el castellà! Perdó. Res, moltíssimes gràcies i esperem que podem comptar amb Vegeta altra volta i amb Francesc Canyó en general també, en les nostres trobades i tot això. Un beset a Xus. Molt fort. Un beset a Xus, molt fort. Un altre luxe. Moltíssimes gràcies. Vinga, a vosaltres. A vostès. En una terminal de